Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Primer dia de festa major a Martorell. Una tarda que començava amb el cercavila del seguici festiu amb la colla de geganters, els capgrossos, l'associació dels Diables i Drac i la Martocada. Un cercavila que ha donat el tret de sortida al passeig de Quarter i que ha finalitzat a la plaça de la Vila, una plaça que esperava el pregó d'inici de festa major a càrrec del periodista Xavi Coral. I res més, desitjar-vos que tinguem una molt bona festa major. Com diria aquella, amb lo caloret, eh? Tenim una mica de caloret. Però la veritat és que tindrem una festa major lluïda, amb moltes activitats, actuacions per tots els gustos. És molt intensa, són tres dies intensos que comencen avui i per tant el que demanem sempre des de l'Ajuntament és que gaudiu, que fem festa, que fem disbauxa, però que ho fem sempre amb aquella responsabilitat que ens caracteritza a la gent de Martorell. Coral ha fet un repàs durant el seu pregó amb les connexions que té amb la nostra ciutat. Martorell. Clar, el moment en què arribàvem a Martorell volia dir que havia acabat el suplici, que ja no quedaven més curves per fer i començaria l'autopista. Martorell era el lloc a partir del qual tot aniria millor. Acabàvem la carretera, apareixia el pont del Diable i invariablement cada cop que hi passàvem ens amorràvem a la finestra per veure'l i li dèiem al meu pare que ens expliqués la història. Durant el pregó s'ha fet entrega de les màscares del Diable per gaudir durant totes les festes, així també del tatu de festa major. A 2:15 de la nit, cinema a la fresca a la plaça de l'Església amb Tadeo Jones 3 i crispetes de franc per a tothom. I seguim amb la festa petarda a les 11 de la nit a càrrec del Zebras Marching Band, amb un recorregut per la vila que finalitzava 2 hores després a la plaça de l'Església. I acabant el primer dia de festa major amb la música de Ballatella Versace, Quica Loreis i Banana Láser.